Deixem el parquet per parlar de motor i d'una de les reivindicacions històriques del món de les dues rodes a les Balears, la creació d'espais per a la pràctica d'aquest esport. A partir d'ara se suma un de nou a la zona del polígon de Son Oms, de Palma, gràcies a l'acord entre l'Ajuntament i la Federació Balear de Motociclisme. Cort cedeix durant 4 anys aquesta superfície de 30.000 metres quadrats on es projecten zones d'entrenament de diferents especialitats. El que sí que estaria bé tenir un oval o tenir una pista de terra, de derrapatge, que pel pilot de velocitat els va molt bé per entrenar, i a més de tenir aquesta pista, pues tenir la pista d'asfalt. Jo crec que és un pastor on podem aprofitar, o el podem aprofitar molt bé, amb moltes coses per fer, moltes hores d'entrenar, no?, que podem aprofitar, i bueno, almenys si podem ja començar a venir a rodar i entrenar.